L'Ajuntament de Banyoles ha fet l'acte institucional del 25N aquest divendres al migdia a les portes del consistori. Desenes de persones han participat a l'acte en el que s'ha llegit un manifest i s'ha fet un minut de silenci en record a totes les dones que pateixen violència de gènere. L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, i la regidora de Benestar Social, Esther Busquets, han estat els encarregats de llegir el manifest en el que han recordat la xacra que encara avui dia suposa la violència masclista a la nostra societat. I és que les dades indiquen que hi ha un repunt de casos en els últims anys arreu del país. L'alcalde assegura que, malauradament, la ciutat no n'està exempta. Malauradament, i més enllà d'això d'anar menys, sembla que hi hagi moments que vagi més, i per tant la qual cosa doncs, que ens identifica. Ahir sentia, em sembla que era el doctor Josep Campistol, el director de l'Hospital Clínic de Barcelona, que deia que estem en una societat malalta perquè ja havien atès tants casos aquest any com tot l'any passat enter, no? Bueno, això el que ens està dient és que estem en una societat doncs que no avancem en aquest sentit en positiu. És una societat que hem de començar respectant-nos de tots els drets com a persones, no? I això sembla que no ho fem. Per la seva banda, la regidora de Benestar Social ha recordat que amb els nous serveis socials de Banyoles es desdoblarà el servei d'informació i atenció a les dones, el que permetrà atendre més dones arreu de la comarca. Que ens cal entusiats també, no? Un de la comarca i l'altre a la ciutat, per tant, això vol dir que continuen havent-hi víctimes, que la intenció, no, de la institució, de l'Ajuntament, del Consell Comarcal és poder-los oferir i garantir, no, els seus drets i poder-los oferir l'atenció que necessiten. Per tant, la desgràcia és que necessitem dossiats. No? Els tindrem, podrem atendre'ls, però la desgràcia és aquesta. Durant aquest 2022, els Mossos d'Esquadra han registrat un 13,3% més de denúncies per violència masclista que l'any passat en només els 10 primers mesos de l'any. La policia catalana ha instruït 12.953 procediments des de l'1 de gener fins al 31 d'octubre, una xifra no només per sobre de 2021, sinó des de com a mínim el 2013.